Gràcies per ser aquí. Benvinguts en aquesta segona sessió que organitzem aquí a Pompeu. La primera, just abans de Nadal, va ser una mica de presentació de per què aquesta col·laboració entre alcaldes Poneu i la universitat. D'això ens en tornarà a parlar el degà de polítiques, però sobretot recordar-vos que nosaltres des d'alcaldes Poneu portem ja un munt de temps, un munt d'anys, seguint el dia a dia del que és l'actualitat municipalista a Catalunya, tractant d'explicar quins són els problemes, quins són els punts difícils de solventar per culpa de, doncs, de vegades, cert intervencionisme de l'Estat central. D'això és el que ens mou i, per tant, jo crec que aquesta sèrie de xerrades, sobretot amb gent com vosaltres, que esteu una mica més ficats en aquest tema, perquè estudieu, doncs, polítiques i perquè us interessa, crec que serà molt profitós. Passo ja el micro al degà, que us explicarà exactament per què va haver-hi aquest acord amb alcaldes. Sí, moltes gràcies, Eduard. Bueno, en primer lloc, benvingudes i benvinguts a aquesta segona sessió. De fet, és la segona formalment, diguem, a efectes pràctics, diguem, potser és la primera en quan ja comencem de fer-me aquesta activitat. Aquesta activitat forma part d'un cicle que hem anomenat Alcaldes i Universitat, perquè justament amb aquesta col·laboració amb Alcaldes Poneu i la Facultat de Ciències Polítiques i de l'Administració, en la qual soc el degà, tenim aquest ferm convenciment de afiançar, potenciar els vincles entre el món de la universitat i el món de la gestió pública i el món de la política, especialment també a l'àmbit local. Creiem en ferm que aquest cicle d'alcaldes i universitat pot ser una bona ocasió per posar-nos en contacte de forma més directa els membres de la comunitat universitària amb el conjunt de professionals amb diferents perfils també que estan desenvolupant la seva activitat al capdavant de molts ajuntaments del nostre país. No? Cadascuna de les sessions comptarà amb diferents ponents. Sí que hi haurà un fil conductor que volíem potenciar i és que la figura que vingui, l'alcalde, en aquest cas el Jordi Morell, alcalde de Ripoll, a qui vull agrair especialment que hagi estat la invitació també d'acompanyar-nos aquí en aquest cicle, els demanarem una reflexió sobre el seu perfil, una reflexió també sobre el món de la política, el món local, però també volem carregar especialment les tintes amb la vinculació amb el món de la gestió i les polítiques públiques. Justament per això vam prendre la decisió de vincular aquest cicle, en aquest cas, a una assignatura que és gestió pública, una assignatura de tercer curs del grau en Ciències Polítiques i Administració, perquè creiem fermament que, més enllà de la docència que s'anirà impartint al llarg de les diferents sessions, més enllà de les activitats que hi ha previstes en quant a seminaris i a més pràctic, també creiem que escoltar de primera mà els protagonistes d'aquest món de la política al món local és molt important, és un, diguem, un valor afegit que podem aportar i afiançar justament gràcies a aquesta col·laboració amb alcaldes Poneu. No? Aprofito per als alumnes un missatge, diguem, una falca, diguem, especialment als alumnes. A l'extrem tenim el Laureà Fanegas, que serà el vostre professor d'aquesta assignatura de gestió pública durant una part del trimestre, després vindrà una altra persona, que és l'Àlia Soler. Els dos els he demanat també que participin de forma activa en aquest cicle, justament vinculant, diguem, reforçant la vinculació entre els continguts de l'assignatura i les presentacions que es faran a cadascuna de les sessions. Justament aquesta idea, insisteixo, és intentar apropar-vos, no? Apropar-nos tots plegats amb aquest espai. Mira, no m'allargo més, avui no faig jo la ponència, sinó hi ha un altre ponent per intervenir. Cedeixo la paraula una altra vegada, Eduard, gràcies. Gràcies, Miquel. Bé, el format serà el següent. Jo iniciaré l'entrevista amb l'alcalde. Després m'ha demanat torn de preguntes molt concretes a l'Aureà. Miquel, evidentment, també tens el micro obert per fer a mitges amb mi aquesta entrevista i, sobretot, ens guardarem el darrer quart d'hora perquè siguin preguntes breus i concretes que us hagin quedat en l'aire potser les possibles respostes per part de tots vosaltres. Per tant, arrenquem ja. M'han dit que això s'acobla amb el micro que porta de solapa l'alcalde. Per tant, cada cop que jo acabi, Jordi, jo tancaré i tu contestaràs. Farem així una entrevista absolutament metòdica. La primera pregunta que és obligada, perquè no crec que tothom, a no ser que sigui gent de Ripoll, que hi hagi algú aquí, és que ens expliqui en Jordi Morell
Què va portar al món de la política municipalista? Si això ja venia, diguem-ne, del seu esperit durant la universitat, de quin món venia l'alcalde de Ripoll? Sí, hola, bon dia a tots i a tots, gràcies per venir. Jo no sé si quan estudiava a la universitat, no sé si hagués vingut allà si ficava Jordi Monell, però bueno, en tot cas, gràcies per venir, per la confiança, gràcies a la universitat, a l'alcalde Esponeu, per convidar-me. Bé, jo, el món de la política em va venir justament quan estava estudiant a la universitat. Jo vaig estudiar físiques a l'Autònoma i quan estava, penso que era quart de carrera, el candidat a l'alcalde de Ripoll, el Casasús, que ha estat delegat del govern de Girona fins que el van destituir el Rajoy, doncs em va venir a buscar. Em va venir a buscar, escolta, vols anar a la meva candidatura? I per què em va venir a buscar? Em va venir a buscar perquè en aquests moments doncs, a Ripoll, doncs, tot i ser jove, doncs, jo amb 20 anys, 21, doncs, havia muntat i ajudat a muntar doncs, diferents entitats ciutadanes. No? Allò de, era un activista social, no? amb voluntaris de protecció civil, una escuderia d'automobilisme, el Ripoll Motor Club, un club que baixava en barca pel riu, el Club Nàutic Ripoll, coses que eren això, molt, molt divertides, participatives, populars, i per tant era una persona això, motivada, implicada en el món local, amb el jovent, i en aquest sentit doncs, em van venir a buscar. Jo ja tenia motivació prèvia, sí, perquè des de que feia en aquells moments batxillerat o que se deia el BUP aleshores, doncs en aquells moments recordo amb un altre líder polític, que era el Joan Puigcercós, ell té un any menys que jo, i quan anàvem doncs, a l'escola Padruna ja vam muntar allà no sé si era un partit, una cosa així clandestina, amb unes carpetes i uns adhesius, i ens dèiem Joventuts de Lliberació de Catalunya. Això ja ens ve quan teníem 14-15 anys, no? I ens vam subscriure en aquells moments doncs, aquelles revistes que corrien pel món d'amagat, d'allò una mica clandestines, doncs, del PSAN, el Partit Socialista d'Alliberament Nacional, del BEAN, el Bloc d'Esquerres d'Alliberament Nacional, amb algunes també del País Basc, d'alguns moviments bascos, llavors estàvem molt, molt implicats i molt motivats. De fet, quan ens subscrivíem a aquestes coses, jo sempre li fotia l'adreça del Puigcercós, per si acas, perquè li arribaven els sobres a casa seva, i llavors ell venia, hòstia, diu, em penso que m'arriba la correspondència oberta, no sé què, estava preocupat i d'això, i bueno, doncs vam ser amics molt temps. Després, quan ell va començar a estudiar periodisme i es va passar a polítiques, doncs vivíem també a Sant Cugat del Vallès, i molts dies compartíem doncs, sopars i a la nit, jo algun dia havia hagut de portar també doncs, a la uni els dematins perquè no s'aixecava, i així, érem això, molt amics. No? I, per tant, hi havia una certa inquietud en aquest sentit doncs, d'això, de moviment pseudopolític juvenil, després molt, molt activisme social amb el poble, molta relació amb el poble, de fet jo era dels que els dijous, si podia, ja m'escapava, ja me'n tornava cap a Ripoll, o sigui, les classes dels divendres me'ls havia saltat pràcticament sempre, no? Perquè ja m'arribava ja el d'allò, no? Les ganes de tornar a pujar cap al poble els dijous i ja començàvem a sortir per allà i algun sopar i algunes reunions i no sé què. Per tant, estava això, molt, molt implicat amb el poble, la vida cosmopolita, doncs sí, però sempre els caps de setmana al poble. No? En canvi, veies altres companys, jo si el cap de setmana em quedo perquè haig d'estudiar. O sigui, jo no, jo si podia marxava el dijous al migdia ja, no esperava ni el divendres ni el dissabte. Penso que tota la vida no vaig pujar mai un dissabte, sempre vaig pujar més dijous que divendres, perquè doncs, bueno, em tirava molt el poble i les activitats. I a partir d'aquí penso que neix aquest esperit de servei al poble, que després em donen l'oportunitat de poder-lo multiplicar des de la política. I què penses? Oh, mira, doncs, aquestes coses que muntes o que participes, doncs, des d'un govern municipal doncs, sempre pots ajudar-les a estimular, això és una mica la sensació que tens quan t'ho proposen i dius que sí. De fet, jo això era l'any 87, vaig dir que no també per responsabilitat, jo no puc entrar en un ajuntament i estar tota la setmana visquent aquí a la universitat, no? I per tant, vaig dir que no, però em van posar a la llista amb un número per no entrar, però sí que vaig començar ja a col·laborar activament també amb el disseny de la feina municipal. Llavors va ser el següent, l'any 91, que doncs ja havia acabat la carrera i estava treballant, que ja vaig acceptar anar a un lloc per entrar, i de fet vaig entrar l'any 91,
i ja no n'he sortit fins ara, per tant, són molts i molts anys. Perdó. Bé, aquest peu que acabes de donar-me, ja tenia en el cap preguntar-te precisament sobre aquesta permanència en el món de la política, perquè hi ha partits que propugnen la, diguem-ne, durabilitat de l'estada en política, i de vegades veiem casos de gent que doncs no ha fet altra cosa tota la vida que està, diguem-ne, o bé en el seu govern municipal, o bé tu has sortit ara diputat electe, per tant dimecres configurareu el Parlament i tu seràs un dels membres. Però es podria dir que hi ha dos perfils de polítics, els que passen per la política d'una manera puntual, els que poden, per dir així, dir que la seva professió precisament és el servei des de la política al ciutadà? Sempre dius, bueno, jo uns pocs anys i prou. També és veritat que al cap d'uns anys també tens ganes, doncs, de dir, home, jo també, doncs, com que m'agrada, puc anar més endavant o puc fer una mica el salt, i a vegades també et queixes, doncs hi ha vegades, hi ha persones que, doncs, ja porten 20 anys i no pleguen mai, no? Aquesta sensació també la tens quan ets jove, i passa quan, ara quan t'hi trobes tu també ho penso, eh? Ho penso pels joves que tenim darrere, no? I per tant, doncs, jo potser també porto 26, quan acabi el mandat em portaré 28 a la política municipal, i per tant segurament ja sóc una mica, els que en tenen 20 i pocs deuen pensar, hòstia, aquest no plega mai, tu, eh? No podem pujar mai, no? I per tant jo sí que aquesta consciència sí que la tinc, home, jo no m'agradaria que pensessin de mi el que jo possiblement l'any 97 o 98 vaig pensar d'alguns companys meus que estaven, doncs, el 2 i el 3 de la llista, no? Per tant a mi no m'agradaria que m'ho diguessin. El que passa que també tens també la pressió en viceversa, no? Tu has de fer 4 anys més, has de portar 4 anys més perquè els resultats que hem fet han sent molt bons, i quan analitzes les eleccions, les que siguin, no? Les nacionals, les autonòmiques, doncs acaben sent un termòmetre del que pensa la població respecte, doncs, l'acció de govern, no? I per tant també t'es ponen per l'altre costat, no? Per tant és un equilibri difícil. Jo, la teoria meva seria, home, limitar mandats de 8 anys governant, doncs crec que estaríem bé. A vegades la realitat et porta, doncs, per fer excepcions, o per dir, home, també depèn dels llocs, no? Però en tot cas, d'entrada, jo seria partidari de fer això, de limitació de mandats, i donar oportunitats a que tothom pugui entrar, doncs, en aquesta experiència, que jo penso que és molt enriquidora i molt vital, que és de la política de poble, no? La política de la teva ciutat o poble, perquè és la més propera, la més agraïda, la més dura també, perquè també viu situacions també, doncs, alegries i penes, no? Dels teus conciutadans, però en tot cas jo penso que és molt vital i necessari haver-hi tingut una experiència, no? Perquè penso que això també t'enriqueix com a persona, i si tens aquest sentiment vital de servei a la societat, doncs la política municipal és un bon lloc per desenvolupar-ho. La pregunta és, què fa guanyar any rere any que hi ha eleccions municipals a un candidat? Saber identificar el que aquella localitat, aquell municipi és el que, per dir-ho així, l'activa, el motiva. Per què explicaries, diguem-ne, l'èxit repetit dels mandats del teu partit i de tu mateix com a persona? També et preguntaria si guanya més la persona que no pas el partit en aquest cas. És veritat? És una llegenda urbana? Governant i l'oposició, eh? Per tant, també he viscut els dos costats de la política, eh? Primer l'oposició, des de l'any 91 fins al 95, després del 95 al 2003 governant, del 2003 al 2011 l'oposició, i del 2011 fins ara governant. Per tant, he viscut també tots els papers de la política, he estat també al Consell Comarcal governant, l'oposició, per tant, he tingut una mica la visió total. En qualsevol cas, el que és important, estiguis governant o estiguis a l'oposició, és dir, les conviccions i la voluntat de treballar per al millor del poble, de la comarca, del país, per davant de tot, més enllà de si això ho proposa un partit d'un color polític o d'un altre color polític, és si allò que proposa o aquella acció és bona pel poble o és bona pel país, endavant, no? Independentment
O sigui, no fer oposició per fer oposició, sinó treballar amb el convenciment d'allò que defenses, allò que suportes, allò que recolzes, doncs sigui positiu per a la teva població. Per tant, penso que aquest és un límit que jo no m'ha agradat mai separar, no? Allò de votar no perquè ho proposa l'oposició o perquè ho proposa el govern quan jo estic a l'oposició, això no ho he defensat mai i penso que no ho he fet gaire mai. Tampoc no he fet mai rebre consignes de partit, per molt que estigui vinculat a un partit. A mi mai m'ha vingut, i això puc dir-ho públicament, mai m'ha vingut la sectorial o el Consell Nacional del meu partit dit allà heu de fer això, heu de votar allò, mai. Per tant, això tampoc hem actuat sempre com amb la convicció local. I després el que fa guanyar, doncs penso que és una barreja de coses, no? Hi ha gent, o hi ha votants o ciutadans que evidentment només miren segurament el cap de llista, però també n'hi ha alguns que es llegeixen el programa electoral. I finalment també penso que és important és la proximitat. Jo, com he dit abans, només pel fet de que venia del món associatiu, doncs una persona no és molt, molt propera. Allà a Ripoll, quan soc a l'Ajuntament, doncs la meva porta de despatx està oberta. Si ve algú, doncs no cal que demani hora. Moltes vegades m'entren a dins la porta, ei, o sigui, alcalde, sí, vinga, pam, no? Per tant, això també, o fins i tot faig unes accions que és l'alcalde plaça, que se'n diu, és a dir, en determinats dies de la setmana doncs estic a la plaça del Sant Eudald, o la plaça del Mercat, o la plaça, no? Perquè aquelles persones que vulguin no hagin ni de venir a demanar hora a l'Ajuntament, sinó que em troben allà i escolta, doncs la farola no crema, o el gos del veí se m'ha cagat a l'escala, o bueno, qualsevol cosa grossa o petita, no? A vegades allò que pot semblar irrellevant doncs, per a aquell ciutadà és molt i molt important, no? O a vegades una cosa que per tu semblaria que no té importància, doncs per a aquell ciutadà o aquell veí és molt important. I, per tant, jo crec que aquesta accessibilitat és molt important. Jo el 2011, que va ser quan vaig accedir a l'alcaldia, el 2007 ja hi vaig guanyar, però em van fer la suma dels altres partits. El 2011 vaig fer una campanya també una mica innovadora, vaig fer un targetó amb els telèfons d'interès de Ripoll, la policia, el servei d'emergències, els bombers, la companyia d'aigües, la biblioteca, el no sé què, i el telèfon de l'alcalde. Truca'm quan vulguis. I em vaig fer-ne 5.000, un targetó així petit, que em vaig portar a la cartera, i tothom tenia el meu telèfon a la cartera. Màxima accessibilitat. Això, altres companys de política i alcaldes, diuen, estàs ben boig, et trucarà tot Déu. No, del 2011 al 2015, amb aquesta targeta, m'han acabat trucant potser 20 persones. Perquè o sigui, quan més accessible ets, potser menys ho fan servir, no? Però això va ser molt, molt anecdòtic i va sortir com un referent, no? D'aquestes campanyes innovadores, no? Tothom, qui volia, tenia el meu telèfon a la seva cartera i trobava gent pel carrer que em deien, ei, vigila què fas, que et porto aquí, eh? Ja et trucaré. Bueno, truca'm, no? Quan vulguis, no? Doncs jo penso que aquesta accessibilitat i proximitat penso que és clau perquè la gent tingui confiança. I després, a l'hora de fer programes, jo penso que hi ha també un tema d'intentar transmetre il·lusió, no? I, escolta'm, jo m'hi poso aquí no és perquè penso que encara puc aportar alguna cosa nova, penso que podem tenir un projecte de poble, llançar algun projecte de repte, que fins i tot sigui repte pels propis polítics, no? Això ho farem, serem capaços de fer això? Doncs bé, serem capaços perquè ens hi comprometem i per tant això també si transmets il·lusió, penso que també això a la gent també li agrada, perquè de penes i de penúries hi ha prous que llegim en els diaris i ens passen, per tant penso que el polític que ens toca fer, per sobretot transmetre que tot va bé, que n'hi ha millor i que tenim idees i projectes perquè encara vagi millor el poble, intentant buscar doncs, aquells elements que en el poble hi són sensibles. No? Doncs, evidentment, doncs, en un poble com Ripoll, doncs, la feina, que el jovent tingui oportunitats, això són temes molt sensibles, no? O l'atenció a les persones grans. Per tant, hem de buscar il·lusions en aquests àmbits, que te les creguis, que després siguis capaç de comprometre i fer-les, i penso que això és vital. Tenim una mica la fotografia ja d'en Jordi Monell, però ara, perquè no ens intentes fer un esbós de la fotografia del teu municipi, perquè, clar, sorprèn, capital d'una comarca de muntanya, però amb un índex baix d'atur, però amb alguns problemes que són importants. I després, si de cas, parlem d'un problema que va haver d'afrontar Ripoll, evidentment, aquest mes d'agost, i que va fer que l'alcalde fes un curs accelerat de comunicació de crisi. A veure si ens expliques exactament
com és Ripoll i els detalls més importants. Tots deveu pensar, quan us diem Ripoll, què teniu, sensació de lluny o de prop? 5 quilòmetres, no? Bueno, en vez de quilòmetres fem-ho en tempos, no? Jo he estat per arribar aquí, he estat una hora i mitja, aquí dintre. A l'entrada de la Meridiana, 55 minuts. Segurament alguns de vosaltres hi esteu més a anar a casa vostra enllaçant alguns transports públics. Per tant, la sensació de llunyania, no, que tenim, i em passa molt, perquè al Parlament o quan vaig a reunions, ja te'n vas a Ripoll? No, escolta'm, aquí hi ha una noia que ve molt a Ripoll sovint, i quan devia anar a Ripoll, perquè té la parella, diu, hòstia, Ripoll, tu, I la Maria cada setmana puja a Ripoll, és aquí mateix, Sí, a Ripoll estem lluny, però estem a prop, no? Penso que més que en quilòmetres, la distància avui dia es mesura en temps. I per tant, estem a una hora de l'entrada de Barcelona. Per tant, això penso que no és gaire temps, si tens en compte el que trigues doncs, en transport públic o així. Una altra cosa és després que a Barcelona no hagin sabut gestionar bé les entrades i sortides, no? Però en tot cas, tenim una autovia fins a l'entrada de Ripoll. Per tant, això és un luxe en el segle XXI. També és veritat que fins al 2012 havíem patit molt. Jo, quan baixava a estudiar a la universitat, no hi estava 55 minuts, hi estava dues hores i mitja. Perquè havies de passar per dintre tots els pobles que hi ha pel recorregut. I a més, hi baixava amb uns 600 i amb uns 2 cavalls, vull dir que encara més divertit, amb neu, amb boira i de tot. Però en tot cas, actualment, Ripoll, estem un tempo de 55 minuts, 60 minuts. Ens en diem una distància de 60 milles, no? A nivell internacional, dius, on està Ripoll? 60 milles de Barcelona, no? Del principal port del Mediterrani, un dels principals, d'un sistema sanitari reconegut mundialment, d'unes universitats collonudes i de prestigi mundial, estem a 60 milles. Això, a nivell internacional, la lectura diu, hòstia, això és aquí mateix, no? Estem aquí mateix, perquè 60 milles són els entorns conurbans de les grans ciutats del món, no? Per tant, en aquest sentit, Ripoll estem a prop. També és veritat que Ripoll també us ha de transmetre la sensació d'idíl·lic, no? Hòstia, Ripoll, doncs ves, ja és veritat, sota casa meu, jo quan dormo a la nit sento les vaques, clinc, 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 les esquelles i no em queixo perquè m'agrada, no? I sento el campanar cada quart d'hora, anant, i els quarts i les hores, no? Tota la nit, i això, per tant, estem allà plens de muntanyes i d'arbres, etcètera, etcètera. Per tant, és un entorn també idíl·lic, a 60 milles de Barcelona, i com a singular, tenim 10.680 habitants, em penso, hem guanyat 26 a l'últim padró, el 2017 també en tornem a guanyar uns quants, ja la persona que ens porta el cens i el padró ja m'ho diu, perquè ja sap que jo això soc molt sensible, diu, aquest any també creixerem una mica, ja m'ho ha anunciat, per tant, també és important créixer una mica, per què? Perquè la massa crítica també és important pels serveis, per l'oferta cultural, l'oferta educativa, l'oferta comercial. Si no hi ha gent, no hi haurà escoles, no hi haurà botigues. Per tant, és important la massa crítica. Per tant, 10.600 i escaig persones a 60 milles de Barcelona i com a singularitat és que tenim una indústria molt potent. Tenim un sector industrial molt i molt potent en un lloc de muntanya, la qual cosa és una mica una anomalia a moltes comarques del Pirineu. Llavors ja tenim, perquè us ho sonin, i tenim Comforça. Comforça és l'antiga Farga Casanova, és una empresa pública de la Generalitat, és fabricant de forja pesada, que vol dir que fa uns elements que van a tots els vehicles pesats del món, els cigüenyals, les bieles i els eixos dels bujes dels camions, entre altres coses. També fa les cadenes de les Caterpillar, o també fa unes petites bieles per Seat, per Nissan, per Volvo, per qualsevol fabricant de camions del món, alguna peça la porta fabricada entre Ripoll i Can de Bànol. Per tant, 400 treballadors, 95% de la producció exportada i empresa titularitat de la Generalitat després d'una crisi de reconversió del sector metal·lúrgic. Per tant, aquesta empresa, tu compres un camió Volvo, el cigüenyal està fet a Ripoll, o compres un vaixell de motor Yamaha, el cigüenyal està fet a Ripoll, a tot el món. Per tant, una singularitat industrial. Tenim Soler i Palau. Soler i Palau és el líder mundial de ventilació industrial, que és tristament també famosa perquè aquesta setmana va canviar la seu a Madrid, va sortir en els diaris econòmics. De fet, és una multinacional, té 70 centres de producció a tot el món i va comprar una empresa asiàtica que era la líder mundial de venda de ventilació industrial. També tenim Casals Ventilació,
que és el tercer líder mundial de ventilació industrial, o tenim Sodeca, que és el segon líder mundial de ventilació industrial. Per tant, tenim el clúster de la ventilació industrial, tenim allà amb 5 quilòmetres a la rodona. També hi ha Aigües de Ribes, també hi ha Max Plàstic, que fabrica peces d'automoció de plàstic per diferents fabricants, Renault, Nissan, Seat, tots els vasos de iogurt de Danone també són fets allà, això està a Ribes de Freser, a Ripoll, però estem parlant de 10 quilòmetres, etc. Tenim una empresa que fa matrius per motllos d'injectar també, que està reconeguda a tot el món, que és Matrix, etc. Per tant, tenim un sector industrial que és anòmal en un poble, una comarca de muntanya. De fet, la població principalment viu del sector secundari, del sector industrial. I el sector industrial proveeix tot un munt de petits tallers auxiliars i empreses auxiliars i, per tant, la gent es guanya la vida bàsicament al sector secundari. El sector serveis també és important, però amb menys quantitat que el secundari. El sector serveis del comerç, sector serveis doncs, vinculats a l'atenció de la gent gran, centres geriàtrics, l'hospital de Can de Bànol té, tot i que està a Can de Bànol, és l'hospital comarcal, la gent són de Ripoll qui treballen, doncs, 250 treballadors. Per tant, tenim 4 centres escolars de primària, 2 centres de secundària, un centre que fan batxillerat que és a nivell comarcal, tenim ferrocarril, la R3, que va fins a Puigcerdà i la Tour de Querol, com deia abans, la C-17 des de Barcelona està desdoblada per anar cap a la Cerdanya, túnel de Toses, que no existeix encara, està reivindicat des de fa 20 anys, per tant hem de passar la collada, per anar cap a la Garrotxa hi ha els túnels de Capçacosta que passen per Sant Joan de les Abadeses, per tant en aquest sentit tenim això, una comarca pirinenca, al costat de Ripoll els cims del costat ja són de 1.000 metres, Ripoll està a 700, però de l'altra banda molta activitat econòmica industrial, no? I per tant aquest és una mica el dia a dia. El dia a dia, per tant, és un dia a dia industrial. També és veritat que tenim el monestir de Ripoll i la Portalada, candidatura a UNESCO, que fa que cada dia hi hagi de l'ordre també, diàriament, de promig, uns 200 visitants, autocars escolars o autocars d'inserso, turistes, poden ser turistes que venen amb creuer i els porten fins allà, a passar el dematí, o l'inserso que els porten també cap allà, o per exemple, el Catalunya Bus Turístic, 2 dies a la setmana pugen a Ripoll i a Vall de Núria. Per tant, també és un degoteig. El monestir de Ripoll té aproximadament uns 60.000 visitants a l'any, perquè es feu una mica d'idea. Per tant, també hi ha tot un sector turístic al voltant d'això, la neu, Vallter, Vall de Núria, la Molina, que estan, doncs, tot i que són a Ripoll, estan realment doncs, molt propers, Ribes de Freser, Núria, doncs, 15 minuts, Vallter, 35-40 minuts, i la Molina també 40 minuts. Per tant, també, des d'una vista turístic, també té aquest al·licient de muntanya, neu, rutes ciclistes, la Via Verda, que va des de Ripoll fins a Sant Feliu de Guíxols, que també porta moltíssima gent, unes 1.000 persones cada cap de setmana, aproximadament. Per tant, aquesta és una mica la radiografia molt ràpida de Ripoll. Temps perquè et faci un parell o tres de preguntes més relacionades ja amb la gestió del dia a dia. Per tant, et passo el micro demà. Gràcies. Bé, alcalde, em fa molta gràcia el tema de les distàncies. Jo l'altre dia per anar de la facultat a Hospitalet vaig trigar una hora. Per tant, les distàncies són relatives. Dos preguntes que faig, una més de tipus humà i una altra més de tipus tècnic. No? En el sentit de dir, un alcalde en un municipi de 10.000 habitants, imagino que és alcalde 24 hores, 365 dies a l'any, que el ciutadà sap on vius, que poden venir fins i tot a casa a qüestionar algun tema. Com es gestiona aquest aspecte des del punt de vista emocional? De dir, jo penso que ser un regidor a data d'avui és un esport de risc, no? Esport d'aventura. Com es gestiona el tema de viure en un municipi petit que tens ser molt proper, com apuntaves, al ciutadà. No? I des del punt de vista més tècnic, com es gestiona també, fins i tot emocionalment, quan tu com a polític fas unes propostes electorals i a vegades trobes que és complicat de tirar-les endavant per aspectes burocràtics o tècnics, no? En el sentit de dir que a vegades la llei et posa molt impediment en poder fer qualsevol iniciativa, que la pròpia tecnoestructura de l'Ajuntament també no es mou a la velocitat que voldries, no? I fins i tot la gestió de la frustració de dir, bueno, doncs per muntar depèn quin projecte puc trigar un any, no? Quan a mi m'agradaria poder accelerar-ho el més possible, no? Si em pots respondre amb aquestes dues preguntes, sisplau. La proximitat, ja ho he explicat una mica abans, jo realment soc molt proper
i qualsevol persona, allà ens coneixem pràcticament, no tots, però pràcticament tots ens coneixem, i per tant a mi no em fa res, i sempre els dic que m'aturin pel carrer, o que em parin, o que em truquin, i em diguin, m'expliquin el que pot passar, no? Per tant, això, com que ho saben, quan més ho saben, jo penso que quan més proper és, menys ho fan servir, no? Perquè com que ja ho saben que ho ets, doncs ja això. Jo he tingut anècdotes a casa meva, això que us de picar a la porta, sí, moltíssimes, eh? Una molt trista, no? Una persona, doncs, un dia a la nit, a les 11 de la nit, ve una senyora amb el gosset, diu, el meu fill s'ha presentat a una plaça de la brigada de neteja, i li heu dit que no. I no sé què, plorant, que no té feina, que té una filla, que no sé què, que no sé què, hòstia, bueno, esclar. Llavors em diu, fes trampes i fes-me-la entrar, no? I clar, això és molt dur, no? És molt dur per la senyora, que a més a més la coneixia molt i m'ha deixat de parlar, i molt dur perquè t'està demanant que facis trampes en un tema molt emotiu, no? Molt, molt sensible, que és la feina, no? I per això, clar, evidentment no pots fer-ho, no? No pots fer-ho, perquè a més a més, diguem, jo si vol, fem una cosa. A més, l'alcalde, en aquests casos, mai participa en els processos de selecció de l'Ajuntament per evitar problemes, no? Sempre hi ha molta, un 99% d'influència tècnica, un examen, una prova, una entrevista, no sé què més. Per tant, ja voluntàriament no, perquè és que si no es pot convertir en un poble petit això en un problema. Per tant, diguem, si vol, comprometo, és doncs, que farem una revisió de la prova que li van fer, de l'examen, no sé què. Però clar, la sensació d'aquesta persona plorant, no sé què, a les 11 de la nit, doncs evidentment no et deixa indiferent, no? Una altra anècdota, per exemple, el primer dia que vaig ser alcalde, 2011, el 13 de juny, a les 4 del matí va caure una casa a Ripoll. El primer dia, primera nit, a les 4 del matí cau una casa a Ripoll. Bé, doncs, jo ja, com que a més ja vinc del món de vaig muntar les voluntaris de protecció civil de Ripoll, que actuem amb emergències, incidents i això, ja estic acostumat també a actuar, per tant també ja hi anava encara que no fos alcalde, però en tot cas com a alcalde has de proveir l'evacuació dels veïns del costat a les 4 del matí, que surten amb el pijama, la maleta, uns cridant, els altres plorant, els altres no sé què, buscar els allotjament, etc. Sort que no hi havia víctimes, no? Però ah, podia, imagina't el caos, la situació, no? Per tant, això 24 hores, certament, no? Certament estàs sempre a la que pugui passar. Però és que a més, abans, jo personalment, a mi aquest és un tema que soc molt sensible i per tant la policia local té ordres meves i escolta'm, encara que siguin les 3 de la nit, jo vull saber-ho. Vull saber-ho perquè darrere de qualsevol desgràcia o accident o incident hi ha realitats humanes. L'altre dia es va encendre una empresa a Ripoll a les 3 de la nit. Doncs aquesta empresa doncs, és un matrimoni amb el seu fill i 4 empleats que tenen una empresa de bugaderia que treballen per tota la comarca. Doncs, bueno, aquella gent allò havien creat amb el sacrifici, la hipoteca, de casa seva i tot. Clar, doncs, darrere l'incident hi ha una tragèdia humana, no? I per tant l'alcalde també vol ser-hi. Vol ser-hi al costat d'aquesta gent. I per tant això és les 24 hores d'alcalde, no? Per lo bo i per lo dolent. Jo sempre dic el mateix. L'alcalde està en els casaments, perquè en celebro molts, però també està en els enterraments, perquè també vaig a molts. I això és el bo o el dolent del poble petit, que ens coneixem tots, no? Jo no puc anar a tots els enterraments, però sí que vaig a molts a donar el pèsam. A tots els hi transmetro el condol o per telèfon o per escrit, perquè doncs això, la gent, aquestes relacions humanes són les que valoren molt, també, no? Per tant, alcalde 24 hores, sí, per convicció. Penso que els que estem amb la política i no només l'alcalde, sinó els regidors, també a cada àrea de responsabilitat doncs hi ha àrees que cadascú s'hi compromet amb una mesura. Per exemple, doncs, el regidor d'esports doncs, potser a la nit no ha d'actuar, però ha d'actuar els dissabtes i diumenges el hockey, el bàsquet, el futbol, el patinatge, no sé què més. I el regidor d'obres doncs, potser ha de sortir a tirar sal el dijous a la nit perquè està nevant o està gelant. No? I allà ho tenim assumit tots. I surto a tirar sal jo, i surto a tirar sal el regidor d'Urbanisme, no? I surto a tirar sal la regidora de Seguretat, però el diumenge el regidor d'Esports, doncs, i alguns dies jo, doncs anem a donar premis del bàsquet i del hockey, o anem a la missa perquè fan confirmacions, o anem al teatre, al de Cultura, perquè fan
dansa, música, teatre, per tant, aquesta vocació de servei, que no és una feina de 8 hores, ni és una feina d'allò, és una feina de 24 hores, doncs la tenim tots. Alguns, els que tenim dedicació més intensament, els regidors en pobles petits no tenen dedicació 100%, per tant ho fan fora de les seves hores laborals, però se'ls demana una certa flexibilitat doncs, de poder ser presents el màxim possible. No? Per tant, això també, si no t'agrada això, no et posis a la política local, no? Perquè crec que és essencial. No? Quan més petit és el poble, això encara es fa més evident. No? A Ripoll, si hi ha una avaria d'aigua, tenim la companyia d'aigües, però a Vallfogona de Ripollès o a les Llosses, si hi ha una avaria d'aigua, hi va el regidor amb el pic i la pala, no? Perquè són pobles de 200 habitants o 250 habitants. Però a Ripoll no vas allà a arreglar tu el reventon de l'aigua, però sí que vas allà a parlar amb els veïns que se'ls ha tallat l'aigua tot un dematí o tota una tarda. No, no tenim aigua, com tenen l'alcalde, no sé què. Bueno, una manera de mitigar-ho és anar allà a donar la cara. Escolti, no sé què, no pateixi, estem aquí arreglant i si falta em foto les botes i em foto dintre el pou també jo amb els de la brigada. No? I això a la gent els agrada, no? I si més ves no ho dius, sinó que alguna vegada t'han vist que ho fas, doncs això penso que són valors afegits. No? Propostes i el funcionariat i les limitacions que t'imposa allò que tu vols fer amb allò que es pot fer. També dos anècdotes. També. Jo la primera vegada que vaig entrar de regidor, amb 22 anyets allà a l'Ajuntament, vinga, farem això i farem allò, no? Farem moltes coses. I el funcionari, que encara hi és, ara jubila d'aquí un any, em va dir, tu vols fer moltes coses, i tu hi estaràs 4 anys, però jo hi sóc sempre. I ara els dic, tu, això que em vas dir que no sé què, jo hi seré més que tu. I per tant, això ja no m'ho diuen. Al cap de 26 anys ja no m'ho diuen, això, ja no m'ho discuteixen. També és veritat que pel mig hi ha mil anècdotes, no? Per exemple, recordo una, jo era el regidor de Cultura, i l'alcalde em diu, vam muntar una escola de música, perquè els nens i nenes poguessin anar a música, i teníem un piano, i teníem molta gent, i feia falta dos pianos, i volíem comprar un piano, i el funcionari no me'l comprava, i no teníem el piano, tu. I l'alcalde, encara no tenim el piano? On era, tu? I els veïns, les mares, tu, el piano, perquè no sé què, hòstia, tu, el piano, dels collons, piano. I el funcionari, us mato el piano? Sí, ja me'n cuido. Dia, 3 dies, 4 dies, 7 dies, 2 setmanes. I al final dic, hòstia, el piano, tu. I faig trucar a la secretària de l'alcalde, dic, tu, truca amb aquest, digue-li que l'alcalde diu, ja un collons és el piano. I era jo que li deia, no? Però clar, si deia l'alcalde, al final ja el va comprar. I si deia jo, anava fotent llargues al funcionari, no? I dius, hòstia, ara ja sé com ho faré, no? I ara, amb els meus regidors, els dic, quan no et facin això, a saco, tu truques a la companyia de pianos o a la biblioteca o a la llibreria i ho compres tu, perquè al final no? Sempre hi ha uns taps d'aquests administratius, que a vegades no són pas per mala fe, a vegades són perquè bueno, no hi ha liquidesa, o hòstia, ara aquest estic pensant en no sé què i aquest torracollons em parla del piano, doncs bé, bueno, d'això a vegades el polític ens hem de saltar al funcionari, no? Sense fer res mal fet, no? I sense, evidentment, gastar-te res del que no puguis gastar-te, no? Una altra anècdota, un altre regidor que havíem treballat junts a l'època de govern, allò sempre diu, hòstia, el pressupost, no? Que s'ha de fer una vorera, aquell era el regidor d'obres, s'ha de fer una farola que s'ha trencat, no sé què, i el funcionari, no, és que no sé què, és que no hi ha calés, que no sé, no sé quantos. I llavors tens la banda de la pressió, no? L'alcalde, tu, encara no heu arreglat allò, com d'ena, no sé què, i els veïns, tu, aquella farola fa un mes que no està trencada. Al final, aquest regidor va dir, tu, jo vaig comprant, i algun dia algú, ho farem al revés, no? Serem interactius al revés. A més de demanar permís per comprar la farola, jo encarrego la farola i el dia que arribi una factura que ja s'ha passat de pressupost, algú em dirà, no, hòstia, prou, no? I és una altra manera de funcionar, perquè realment l'administració funciona molt diferent de l'empresa privada. Ara també, amb aquest mandat últim, ha entrat algun regidor nou, no? que està en el món privat, i hòstia, es desespera. Hòstia, és una cosa que a l'empresa privada dius amb el... No, tu hem de fer això, i ja te'n desentens, perquè ja entens que s'ha de fer allò, doncs a l'administració pública, doncs allò que has dit que s'ha de fer passa en 3 setmanes i que no s'ha fet. Per què? Perquè els hi has de dir cada dia, cada dia. I no és perquè siguin de Ripoll, això penso que passa a molts ajuntaments. Bueno, perquè ser-hi cada dia és molt important, no? Això també ens ho ha ensenyat
els anys d'estar en la política. Has de ser molt insistent, perquè doncs, l'administratiu o el cap d'àrea o el que sigui, com que té 100 temes, doncs, a vegades les prioritats d'ells són diferents de les prioritats dels polítics, que a vegades venen també molt influenciades per la pressió que tens a darrere dels ciutadans o dels veïns. No? Hòstia, per un veí, doncs, aquella farola trencada que no fa llum a la nit, doncs, els hi pot comportar problemes de seguretat, de no sé què, que els fils estan per allà penjant, un nen es pot trencar, per tant, allò és molt important per aquells veïns. Per tant, tu has de fer de pont amb el funcionari, que potser allò no és tan important, i els veïns, que sí que és molt important, i per tant, com a polític, has de fer a vegades interseccions d'aquest tipus. I una altra anècdota de les dificultats administratives, per exemple, un poble com Ripoll, que tenim dos rius i que tot hipotèticament és inundable, doncs tenim una administració que ens va molt en contra, no? Que es diu l'Agència Catalana de l'Aigua, que malgrat que hi fotem moltíssimes mils de reunions, sempre, tot arreu, tot és inundable. I, per tant, tot arreu has de posar mesures correctores de la inundabilitat. I això és un poble com Ripoll és un veritable problema. Un problema que qualsevol cosa que vols arreglar, farem el camp de futbol aquí, no, és inundable. Farem allà un passeig, no, perquè és inundable. Ara aquí, aquesta casa que està en runes, farem això, no, perquè és inundable. I vol dir que tot l'urbanisme, tot allò que vols fer, sempre estem pendents de si és inundable o inundable. No? I, en canvi, llavors te'n vas, hem fet algunes excursions, per exemple, al País Basc, i veus a les lleres dels rius, tot ple de fàbriques, indústries, aquí no és inundable res, i aquí és massa inundable. També és cert que l'administració acaba sent molt prudent, no? I aquell cas que va passar doncs, fa 25 anys a Viesques i això, fa que l'administració catalana doncs, hagi estat sempre molt prudent. Però això a llocs com Ripoll és molt, molt complexa, i després això et fa a vegades ser menys competitiu. No? Si aquí volem fer doncs, un polígon industrial, o aquí hi ha un terreny que una empresa farà una nau. Doncs resulta que tots són traves i problemes. En canvi, llavors te'n vas a llocs com GURB, o aquí al Vallès, o al CIM Vallès, això, i clar, aquí és molt fàcil, no? Com que tot és pla, llavors això també ens fa ser menys competitius a llocs com Ripoll enfront a altres llocs, perquè allà per desenvolupar un terreny perquè puguin fer una fàbrica, doncs primer has de fer un mur que protegeixi del riu. Aquest mur ja és un encariment sobre el projecte. Això passa amb pisos, amb cases, això. Amb aquest exemple, sapigueu que portem 21 modificacions del pla general i estem començant la 22 i la 23, que segurament és una bestiesa modificar un pla general, però si no ho fem així, és impossible desenvolupar coses a Ripoll. També és veritat que tenim un pla general que no va ser gaire encertat, el va fer l'oposició, amb els vots en contra de nostres, però en qualsevol cas la realitat és que portem 23 modificacions de planejament per poder desenvolupar coses, perquè si no, no s'ha de desenvolupar. Per tant, també un altre exemple de les dificultats que a vegades no només el teu programa electoral, el que tu vas fer, sinó les iniciatives que et venen d'empreses o de persones es troben doncs, amb aquestes limitacions administratives. I llavors una modificació del planejament no és pim-pam 24 hores, són 7, 8, 9 mesos, 10 mesos, 12 mesos, negociant. Ara diuen, has de fer un estudi previ de no sé què. Ara m'has de fer un no sé què de no sé quantos, ara m'has de fer l'informe favorable de no sé què més. I una modificació d'aquesta són 8 o 9 mesos, i a vegades això, com deia abans, la iniciativa privada no ho entén. O el que ve del món privat no ho entén com l'administració pugui ser tan i tan lenta en aquest sentit. No? Com a anècdotes, penso que il·lustra una mica la pregunta que... Quan comentava l'alcalde el tema del piano, perquè es consoli una mica, jo recordo l'anècdota de Televisió Espanyola, els antics estudis van trobar un piano, i no sabia ningú per què estava aquell piano allà, i feia 25 anys que s'estava pagant un lloguer d'un piano, que s'havia llogat en el seu moment perquè no hi havia calés per comprar-ne un, i per tant el van decidir llogar, però es va seguir pagant el lloguer, i al final es va pagar com 20 pianos nous, però tothom anava heredant la factura del lloguer del famós piano dels estudis de Miramar de Televisió Espanyola. M'ha demanat la paraula Miquel perquè vol fer una pregunta. Sí, gràcies. No m'he pogut estar, diguem, en principi només volia presentar l'acte, però també a partir també de les intervencions de l'alcalde i també de les preguntes també a l'Aureà i a l'Eduard, que m'agradaria insistir, bueno, a la presentació que heu fet, Jordi, has parlat dels autobusos que van cap allà, cap a Ripoll, has parlat de les indústries, no?, de quants productes corren pel món, no?, amb l'origen a Ripoll, has parlat de la gent de l'Inserso que va cap allà i també dels esquelles de les vaques, que fan soroll i tal, que acompanyen a la nit i tal.
però en canvi no has parlat de l'administració pública. No sé quanta... Jo volia preguntar-te, ho dic perquè els alumnes que tenim que comparteixen l'assignatura són alumnes de gestió pública, justament, jo volia preguntar-te, quan presentes la ciutat, si no presentes també l'administració, diguem, no? Perquè, de fet, entre altres coses, entenc que com a alcalde ets el màxim responsable d'un aparell públic, no? D'un aparell de treballadors i treballadors del sector públic que t'han d'ajudar, no? En principi, a prestar els serveis, desenvolupar les polítiques públiques que tens encomanades, no? Llavors, jo volia demanar-te això, no? Si volies fer 5 cèntims de quina administració compta l'Ajuntament de Ripoll. I vinculat amb això, m'agradaria insistir en una figura que, bueno, ja l'han tractat aquests estudiants, bueno, l'heu tractat ja quan vau fer l'assignatura d'introducció sense l'administració, primer curs, que és la figura de les habilitats nacionals, no? Hi ha unes figures a l'Ajuntament que s'anomenen habilitats nacionals, que són aquells que s'encarreguen de vetllar per la legalitat i per, no? I pel control financer, perquè no hi hagin, bueno, perquè no es comprin coses que no s'han de comprar, diguem, no? Encara que siguin molt importants, el piano, el que sigui, diguem, no? I que no es desquadri el pressupost, perquè si no, això seria, podia córrer el risc de no ser porta oberta a la corrupció, diguem, no? Perquè en el teu cas explicaves casos molt rellevants, diguem, que requereixen d'una resposta molt ràpida, però a tots ens ve al cap, diguem, casos en què s'han volgut saltar aquests controls, no a mares del servei públic, sinó a mares d'interessos, diguem, menys lloables, diguem, no? I l'última cosa que et volia preguntar, enllaçant amb això ja i no vull ocupar més temps, és el tema de les relacions interadministratives, no? I entenc que l'Ajuntament de Ripoll, capital, no? De comarca, té relacions amb el Consell Comarcal, deu tenir relacions amb altres ajuntaments, entenc que deu tenir relacions amb la Diputació, entenc que també amb la gent de Catalunya, entenc que també amb l'Estat, diguem, no? Llavors també m'agradaria, si pogués fer 5 cèntims, no? D'aquest entramat complex d'administracions públiques que es mou al nostre país, com funcionen a partir de la visió d'un alcalde. No? Moltes gràcies. Fem una mica de dibuix de l'Ajuntament. L'Ajuntament som de l'ordre d'unes 110 persones treballant. Aquí hem de pensar doncs, la policia local, brigada de neteja, brigada d'obres, els administratius de tot el que és la casa, l'àrea de turisme, museu, el servei de l'esport, piscina municipal, etc, etc. I després tenim de l'ordre d'unes 50 persones més amb una institució geriàtrica, que és Fundació Guifré, que és l'hospital assistencial de la gent gran de Ripoll, que és una fundació, és una fundació que va fundar l'Ajuntament de Ripoll, i allà hi ha 50 persones treballant. I després també tenim a nivell comarcal un consorci de benestar social, que fan el que és l'atenció social primària, per tant, treballadores familiars, treballadores socials, seguiment de la infància, seguiment de la violència domèstica, seguiment de la gent gran, etcètera, que són un altre cop unes 50 persones més a nivell de la comarca del Ripollès, però que pràcticament el 50% del consorci és també de l'Ajuntament de Ripoll. Després tenim el Consell Comarcal del Ripollès, que fa doncs, el que són coses a nivell comarcal, gestió de residus, recollida de residus, transport escolar, menjadors escolars, assistència a petits ajuntaments, que torna a ser unes 50 persones més treballant. I per tant, això és una mica la visió de l'administració de Ripoll. A nivell dels funcionaris, doncs, com deia el senyor Miquel, doncs, evidentment hi ha els funcionaris d'habilitats nacionals, que se'n diuen, que solen ser l'interventor i el secretari. A Ripoll, com molts ajuntaments de pobles d'interior, ens costa a vegades trobar aquestes figures. Ara tenim la plaça d'interventor, l'hem tinguda els darrers 20 anys, més altres 20, ha estat amb un funcionari que ha estat habilitat com a interventor. No era interventor de carrera, diguéssim, perquè no en trobàvem. De fet, ara tenim, des de fa un any, tenim la plaça que es va jubilar l'interventor habilitat, la tenim per cobrir i no trobem cap funcionari que vulgui venir a Ripoll. Aquí hauria de ser un perfil doncs, economista o de dret o ciències polítiques i no en trobem cap. Llavors, què haurem de fer? Doncs haurem d'acabar prenguent-li un amb un ajuntament del costat, no? que veus que no sé, no sé quantos. El secretari també s'ha passat el mateix, amb tota la història contemporània de l'Ajuntament de Ripoll, que jo recordi, secretari habilitat, segurament des dels anys 80-85 no n'hi ha hagut. I sempre han estat funcionaris locals habilitats com a secretaris. I ara sí que fa 2 anys vam crear, es va convocar la plaça i s'hi va presentar el tècnic d'administració superior que ja hi havia a la casa, que de fet va aprovar les oposicions, li va tocar anar a CERCS,
i va demanar la comissió de serveis perquè pogués venir a Ripoll i prendre la plaça de Ripoll. Pel mig ens va arribar una habilitat nacional que venia de l'Ajuntament de les Franqueses de Vallès i així ha estat un any. Però aquesta, com una persona que no coneix massa la realitat local i això, la seva funció és molt, allò, estrictament molt, molt administrativa i s'involucra poc. La persona que tinc ara actualment, doncs, com que és de Ripoll i ja fa molts anys que, tot i no ser secretari, exercia les funcions d'assessor jurídic o legal, doncs ja hi tenim, per un costat hi tenim molta confiança, és molt solucionador. De fet, el tenim també, des que jo sóc alcalde, també l'he posat de secretari en llocs que necessito tenir algú de confiança, per exemple, el Consorci del Riu Ter, o, per exemple, la Fundació Guifré, que dèiem abans, o el Consorci de Benestar Social. La mateixa persona que està secretari a Ripoll, me l'he emportada també de secretari amb aquests ENS, que és compatible, perquè doncs, és una persona que hi tinc molta confiança a nivell jurídic. Jo faic coses, a vegades, hi ha premsa aquí? No. No. Alguna cosa he fet que no està bé, ja ho sé, però també jo sóc de la causa del país, no? Ja m'enteneu, respectant totes les opinions. I per tant, hi ha coses que jo faig que no estan bé i el secretari, evidentment, m'ha d'advertir. Calde, això que has aprovat o això que no sé què, t'adverteixo que no sé què més. Bueno, doncs ja ho hem fet, no? Llavors jo sempre intento buscar solucions imaginatives, no? I no em faig més explícit perquè per respectar totes les sensibilitats del que algú vulgui pensar, no? Però en tot cas, com que el meu mandat també jo posava en el programa electoral i és el que em va votar la gent, doncs jo compleixo fidelment el que em diu la població. Un dia, abans de les eleccions del 2015, el dia abans, a les 10 de la nit, em ve a casa el cap dels Mossos i el sotscap dels Mossos em porta requeriment judicial que vostè ha de fer això. I és una cosa que a mi, doncs, bueno, no m'agradava fer-ho, no? Doncs vaig convocar un ple extraordinari, 3:15 de la nit, dic, senyores i senyors, regidors i regidores, tenim aquest combinament de la judicial. Si votem que sí, l'acatem, si votem que no, sapigueu que això pot tenir conseqüències penals per tots. Què voleu fer? I es va votar al ple de l'Ajuntament que no. Per tant, jo faig el que em diu el ple, que és el que em demana també el mandat electoral. Per tant, el secretari, és barat, hòstia, alcalde, què fas? No sé, però jo, en el fons, acabo tinguent, doncs, estic complint el mandat democràtic, no? Per tant, escolti, no sé què. Per tant, el secretari, molt cauta ell, doncs, sempre em diu, vigila, això no sé què, vigila allò, no sé quantos, no? I per tant, és la seva feina. Però també és veritat que en aquest cas, i això també conec com a molts alcaldes que segons quin secretari hi ha, doncs no són tan... també, hòstia, doncs busquem-hi una alternativa o busquem-hi un redactat o busquem-hi no sé què, no? I per tant, en aquest sentit, doncs, és clau també la figura aquesta de tenir una persona doncs, que evidentment ha de fer complir la legalitat i el que diu la llei, però també a vegades també va bé tenir algú que no només et digui no, això que digui, no, però home, si ho fem així o ho fem així o si ho fem no sé què, doncs ja no és tan greu o jo puc arribar a fer un informe una mica neutre si ho fas així, no? L'interventor, com deia abans, passa el mateix. L'interventor, ara no tenim interventor, tenim un interventor habilitat, que és un funcionari habilitat, i per tant, doncs també estem amb un pla d'ajust, perquè l'Ajuntament de Ripoll l'any 2011, quan vam entrar a governar nosaltres, estàvem al 125-126% d'endeutament. Per tant, amb la llei Arsal, el govern central ens obliga als ajuntaments que estiguin per sobre el 75% a fer tot un pla de reducció de l'ajust. Per tant, ens vam fer tot un pla d'austeritat, un pla d'ajust, i per tant, estem complint una rajatabla. En aquests moments estem... En 6 anys hem baixat el 55% d'endeutament. Per tant, tornem a tenir la capacitat de demanar préstecs, tot i que no ho fem, ens financem amb l'estalvi propi i tot això, evidentment, doncs, hi col·labora doncs, l'interventor, el que teníem, que es va jubilar fins a 2 anys, i sobretot la persona que està al cap de l'àrea econòmica, que és un economista i que ara és un funcionari i interventor en funcions fins que arribi algú que es presenti a la plaça, no?
i, per tant, són persones rellevants que fa molts anys que estan a l'administració i que tenim molta confiança. No tant perquè han de complir la seva feina estrictament, sinó perquè en tots dos casos són persones que la compleixen, però que, a més, són solucionadores. No? Allà on el polític, o que som polítics que no hem fet politologia com vosaltres, doncs, allà on no arribem més, doncs, t'has de refiar sempre del funcionari. I si aquest funcionari no hi tens molta confiança o no és una persona això, que sigui col·laboradora o solucionadora, doncs això es pot interrompre. Jo, per exemple, en un d'aquests consorcis que estic, doncs, havia estat president amb un secretari que era un funcionari de carrera nacional que estava allà i això no es pot fer. No, això no, jo no ho signaré. Hòstia, i quedaves contínuament frustrat, no? Quan vam poder, que es va jubilar, vam canviar, home, complint la llei igual, es pot dir això no, però si ho fem això, sí, no? I per tant, penso que aquesta és la feina també dels professionals del món de la politologia i dels que estan al servei de l'administració. No només ser uns taps al servei de la llei, sinó ser també uns interpretadors de com la llei es pot anar superant, es pot anar fent sense fer res mal fet. No? Per tant, que el polític tingui algú que li inspiri la màxima confiança perquè no incompleixis la llei encara que no vulguis, o encara que alguns vulguin, o encara que no vulguis, penso que és important, perquè en molts casos hi ha hagut casos doncs, de prevaricació, de corrupció, no sé què més, que no han estat tant per la voluntat del polític de fer-ho malament, sinó per la desconeixença de que alguna cosa que feien no estava bé perquè estaven mal assessorats o mal allò. De fet, el meu secretari, per exemple, molts ajuntaments del costat ens l'han demanat. No ens el deixaries pas? I ara l'estem deixant un dia a la setmana a Caralps, perquè doncs, a Caralps també hi havia un tema molt complicat, molt complex, que és la titularitat de tot el que és l'estació de Vall de Núria. Se'ls ha acabat la concessió, una concessió que venia de fa 50 anys enrere. I doncs fa 50 anys enrere els termes de la concessió eren uns i avui dia aquesta concessió s'ha de vestir amb un concurs públic, amb un no sé què, amb un interès públic del no sé què, i per tant l'Ajuntament de Caralps quedava que no sabia com sortir-se'n d'un problema com aquest, d'haver de negociar amb l'advocat, en aquest cas, de la Generalitat i l'advocat de Ferrocarrils de la Generalitat per poder fer un concurs i una adjudicació que també responguin a l'interès públic del municipi de Caralps. No? I, per tant, els hi hem deixat també el secretari. Per tant, aquesta figura és clau. És clau que sigui estricta, que sigui, evidentment, doncs, el servei de l'administració, però també és clau que hi hagi una certa això, sintonia o voluntat de cooperació, abans jo crec que la clau és dir, no ser un continu tap, sinó també ser proactiu a l'hora d'ajudar els polítics a desenvolupar els seus programes. No, sí. No voldria que quedés més curta la intervenció dels estudiants, per tant, em queden dos temes i segurament en sortiran alguns des d'allà. Un d'ells és, per desgràcia, haver de parlar de com va canviar la visió de Ripoll per part de gent que potser no ubicava el municipi després del que es va conèixer sobre els atemptats del 17 d'agost. De vegades hi ha municipis que fan tot el possible perquè es doni a conèixer un municipi i de cop i volta a Madrid van entendre que Ripoll era el lloc d'on havia sortit bàsicament la cèl·lula. Què ha canviat i què va canviar en la manera de veure aquest miler de ciutadans d'origen magrebí que hi ha a Ripoll? Hi ha hagut algun canvi substancial després d'allò i com va manegar el tema l'alcalde? Som un municipi amb un nivell d'immigració baix en comparació amb Manlleu, Torelló, Vic, Montbolot, Banyoles o Girona. No? A Ripoll estem al voltant del 9%, sobre 11.000 habitants, estem parlant de 1.000 i escaig persones que tenen origen extra Unió Europea. D'aquest miler, aproximadament uns 600 són d'origen magrebí, del nord d'Àfrica. Per tant, no tenim una població que diguéssim que a priori això suposés, ni suposava, ni suposa cap problema d'integració o cap problema doncs, social a Ripoll. Municipis com Olot o com Vic tenen la problemàtica molt més agreujada, en percentatges en algun lloc que s'apropen al 40%, 33% i 22%. A Ripoll això en cap cas era una situació en aquest sentit que la visquéssim com un problema.
a Ripoll, a més, tot aquest conjunt de persones d'origen extraeuropeu no estan tampoc allò concentrades en determinats barris o edificis, com sí que passa amb altres poblacions. A Ripoll estan a diferents parts del poble i, per tant, en aquest sentit, tampoc hi ha ni cap problemàtica ni cap espai que pugui dir allò és un espai d'immigració. Per tant, això també penso que hem de tenir-ho clar a l'hora de valorar aquesta situació. Per tant, a partir del 17 d'agost, el mateix 17, quan ja comença a sortir la primera relació amb una persona de Ripoll, que és la que possiblement havia llogat els cotxes o les furgonetes per l'atemptat, fins l'endemà, que apareixen que no és només un, sinó que són fins a 8 persones que totes tenen l'origen a Ripoll i l'imam de Ripoll, evidentment això és un trasbals de la vida quotidiana del poble, no? Perquè, com deia abans, ningú tenia cap consciència de que el fenomen de la immigració fos un problema a Ripoll, no? De fet, allà la convivència era normal, i més enllà d'algun rumor, que això hi és sempre en algun lloc, no? És que els serveis socials, la majoria de gent són d'origen magrebí. Això no és cert, no? Però quan fas l'estadística i ho mires, això no és cert, no? Però els rumors d'aquests, com a tots els pobles, n'hi havia, certament, no? N'hi havia, sobretot a nivell de conversa, a vegades, de carrer. També és cert que, per exemple, aquest tema mai era objecte en els plens de l'Ajuntament o amb l'agenda política municipal, mai havia hagut una preocupació específica per aquest tema. Per tant, la població de Ripoll, el dia 17 i 18 d'agost, queda completament trasbalsada amb la notícia, no? I, per tant, això té un risc de que pugui haver-hi una divisió, no? de sensacions o de sensibilitats o de discurs, no? I, per tant, aquesta és la principal prioritat que entoma l'alcalde de Ripoll, no? Intentar, amb el discurs, no? I amb la comunicació i amb el missatge, dir, escolti, no hi vulguem veure res que no hi és o que no existeix, no hi vulguem veure més enllà de la realitat, no? I llavors aquí, evidentment, la premsa, com que han d'omplir pàgines i d'allò, la premsa, jo m'he trobat aquests dies, en aquella setmana, jo poder vaig atendre, no sé si són 200 o no sé quants mitjans de comunicació, ho vam centralitzar-ho amb mi, amb la regidora de Convivència i Seguretat i amb la persona que porta els temes de participació, civisme, convivència i pla comunitari. I una mica intentar unificar sempre el mateix missatge. El missatge és dir, escolti'm, aquí de problema no n'hi ha cap, no vulgueu veure un problema on no hi és, perquè a la botiga, al carrer, a la piscina, en l'equip de futbol o l'equip de bàsquet o a la classe de l'escola, la convivència ha existit sempre. Què ens va fer plantejar allò? Home, si realment la feina feta en els anys anteriors s'havia fet ben feta o mal feta, no? És a dir, escolti'm, aquesta integració era superficial o no existia? Hem fet alguna cosa mal fet? I la conclusió que hem arribat després d'analitzar és que no s'havia fet res mal fet. I jo aquí em remeto, no sé si el vau veure, el reportatge que va fer 30 minuts. El reportatge de 30 minuts sobre la societat de Ripoll és el fidel reflexe de la societat de Ripoll. Van entrevistar gent que havien anat a classe amb els autors de l'atemptat, van entrevistar gent que treballaven amb els autors de l'atemptat, van entrevistar gent que eren veïns dels autors de l'atemptat, i aquella sensació de la convivència normal crec que es va transmetre perfectament, que és el que hi havia. Evidentment, durant aquells dies sí que aflora alguns sentiments de dir, home, això, no? Escolta'm, de voler estigmatitzar a un col·lectiu per uns fets, no sé què, i això penso que la societat ripollesa, vam ser suficientment adults, no? I aquí vam intentar, evidentment, des de la responsabilitat política, de dir, escolti'm, això, no caiguem en això, perquè això justament és el que busca l'estat islàmic, no? L'estat islàmic busca justament dividir la societat, posar el món occidental en contra del món musulmà, i per tant no caiguem justament on ens vol fer anar a caure l'estratègia d'EI, no? I penso que anar repetint això, i al final analitzant també el model d'integració social
d'aquestes persones, doncs, es podia dir que era immaculat, no? Escolta'm, parlaven català, treballaven a l'empresa, havien anat a l'escola, havien anat a l'institut, estaven a l'equip d'escalada, estaven a l'equip de futbol, i per tant, escolta'm, és que ningú podia intuir res de més d'això. Més enllà d'això, on ens porta la situació, un cop coneguda, analitzada, bé, la situació és que aquí el que hi ha hagut és un tema més de captació a nivell sectari, per tant, aquí hi ha una figura clau, que és la figura de l'imam, que és un gurú d'una secta i que és capaç de menjar-se-li el cervell amunt. Però això és igual que altres sectes que hem conegut, no? Hi ha hagut gent rica, gent pobra, actors de cine i empresaris, no? En una secta hi cau qui té una certa feblesa o debilitat d'esperit o el que sigui, però pot afectar qualsevol persona, no? I aquí jo crec que el mecanisme és el mateix, per tant, per molta estratègia d'intentar detectar emails o intentar detectar no sé què, no va per aquí la cosa. La cosa va més per un tema de captació mental. De fet, amb les notícies que es van coneguent de mica en mica, això va passar en pocs mesos, en els darrers 6 mesos, i per tant, aquí hi ha una figura clau de gran gurú, de ser capaç de menjar-se-li el cervell a una gent que jugaven a futbol, que treballaven a saber, que es compraven motos i cotxes. De fet, d'un d'ells, el dia abans, encara fent la cervesa, diu, hòstia, quan torni de vacances em compraré una moto i ja la tinc mirada, no sé quantos. Aquesta persona l'any demà és capaç de fer el que va fer, quan el dia abans amb els seus amics és capaç de dir-los això. Per tant, això només s'interpreta com un tema de captació mental. Per tant, això també crec que fa plantejar temes, no tant el model d'integració i d'atenció social, això, sinó més aviat el model de com es detecta això. No, no es detecta segurament, que segurament hi ha també altres casos, no? com fa pocs dies va sortir també una cèl·lula de captació, marès, no sé què, però en aquest cas de Ripoll no era aquest cas, sinó que era un cas d'absorció mental, no? I per tant penso que aquí també ens ha canviat a tots i ha de canviar també en l'estratègia dels cossos de seguretat com s'enfoca a aquests temes, no? Per tant, a partir d'aquí la cosa està llista. Actualment què estem fent? Estem fent tot un pla més que de canviar coses, de reforçar coses, de reforçar coses en el sentit de que la integració que tots estàvem convençuts que seria ben feta es continuï fent ben feta o més, si pot ser. En quin nivell? Bueno, a nivell de que cap adolescent o cap infant no quedi fora de l'esport per temes econòmics, sigui magrebí o sigui rus o sigui de Castilla o sigui de Can Demano, tu. Al final és dir, escolti, que ningú quedi exempt fora de l'esport com a integració. Per tant, que si un no pot comprar les botes o un no pot pagar la fitxa, doncs que hi hagi un sistema d'ajut perquè se li pugui pagar, evidentment amb uns mecanismes de control de que sigui cert, no? De fet, de les quatre famílies de Ripoll implicades amb els terroristes, només una era beneficiària dels serveis socials. Els altres tres no anaven a serveis socials. Tenien pis en propietat, feina, per tant, també imaginem-nos això, per tant, no era un cas de gent marginada, discriminada, no sé, no, és un cas completament allò, per tant, també, i per tant, la feina que estem fent ara és una feina segurament poc vistosa, però de molt de treball profund, i escolta, amb això que deia, no? A nivell de l'esport, a nivell de les extraescolars, a nivell de les AMPAs, per què a les AMPAs no hi participa habitualment gent que ve d'altres països, i torno a repetir, no estrictament només d'origen magrebí, d'origen de Turquia, d'Ucraïna, de Síria o de Xile. Per què no participen habitualment els habitants de l'AMPA? Perquè dels seus països d'origen, això no és una... les AMPAs, no, aquest concepte no existeix. Fem-los participar. Per què en els grellers o en els geganters o els no sé què més, doncs que ningú quedi fora d'aquests mecanismes del dia a dia normal de la convivència, no? Això és una mica el que estem intentant focalitzar. Una anècdota en aquest sentit, l'agost, amb els dos actes que vam fer tan emblemàtics, doncs el primer acte dels parlaments a favor de la pau i això, i el segon acte del concert per la pau amb la Marina Rosell i això,
doncs hi havia 3.000 persones i escaig, segurament és el moment de Ripoll que més gent ha participat en un acte. I, per exemple, ara a l'octubre, amb el tema de la solidaritat, doncs, amb els presos polítics i amb els exiliats i això, també una mobilització també molt multitudinària, doncs alguns comentaris que em van arribar. Hòstia, diu, a l'agost vam sortir tots a favor de la convivència, de la pau i del col·lectiu magrebí. I ara no n'hem vist cap a favor de la solidaritat i d'això, no? I jo vaig fer arribar aquest missatge amb el portaveu de la comunitat musulmana i em va dir, no és veritat, diu, sí que hi érem. Diu, que sí que és veritat, i que no hi havia cap senyora. Les senyores, la majoria van amb vel, i el seu país no és habitual que participin en manifestacions ciutadanes. Per tant, sí que és veritat que no hi havia les senyores, sí que hi érem els homes. Però com que anem vestits d'occidentals, no destaquem. A la següent concentració que vam fer, com que els vaig dir aquest missatge, van venir les dones, i llavors aquests que havien estat reticents, hòstia, ara sí que han vingut. És un tema de vegades de visualització, no? o de com la vestimenta pot influir en les percepcions en aquest sentit. No? Fins i tot el líder de la comunitat va llegir un manifest en català també a favor doncs, del dret del poble a decidir i en contra de l'empresonament, en català perfecte, per poder evacuar qualsevol dubte en aquest idioma. Si a l'estiu donem suport a la plena integració i això, doncs ara també donem suport en el poble, no? Una mica com a anècdota en aquest sentit. Interessarà. Abandonem per uns instants en aquesta última pregunta a l'Ajuntament de Ripoll i parlem del que d'aquí a 48 hores passarà, que es configurarà el Parlament de Catalunya. I avui escoltava en Jordi Turull en els matins de TV3, no és que parli de pacte de silenci en els membres de Junts per Catalunya o de l'Esquerra, però és veritat que en aquests moments és difícil que algú digui alguna cosa sobre si és que la sap, també és veritat, sobre què passarà dimecres i més enllà de dimecres. Però sí que m'agradaria que compartís en Jordi Monell una mica el sentiment d'aquestes 48 hores de la configuració del Parlament i que ens pugui dir alguna cosa sobre el que passarà. Era cosa més, perquè hi ha coses que tampoc sé, no? Però en qualsevol cas, crec que com a Junts per Catalunya, en aquest cas que jo represento, i amb el conjunt de les forces que sumem 70 diputats i diputades amb aquest sentiment, doncs hem de fer és intentar exercir doncs, el que aquests 70 diputats i diputades doncs, representem a nivell dels ciutadans. No? I, per tant, hem d'actuar responent a la democràcia. I, per tant, aquest bloc de 70 hem de complir el que ens ha manat la ciutadania i, per tant, hem de fer-ho complint el reglament i com s'ha de fer, no? En qualsevol cas, no, si féssim una cosa diferent, estaríem també desobeint la màxima de la democràcia, que són els vots i els ciutadans, no? Per tant, en aquest cas hem de respondre amb això, no? Per tant, farem això. Perfecte. Que hi haurà coses que han quedat potser pendents d'acabar d'aclarir i seria un bon moment per, no sé si amb aquest micro o amb un altre, Erika, hi ha un altre micròfon per la gent del... Sí? Tenim o no? Doncs aleshores el que farem és que us ho aneu passant. Allà dalt... Hola, em dic Ariadna i soc estudiant de la Casa de Ciències Polítiques. Vostè ha parlat dels fets de Ripoll, evidentment, per ser alcalde de Ripoll, però també per la transcendència que van tenir en el sentit de que hi va haver una acció municipal molt eficaç en aquest sentit, no? I diguéssim que es va respondre no només a nivell general, sinó també molt fortament a nivell de la ciutadania municipal. I això és un fet
que malauradament mostra com el municipalisme realment té molt més pes del que li hem donat fins al moment. Crec que també durant el segle XXI s'està donant molta importància al que és el municipi, al que és la ciutat, i fins i tot s'està dient que seran els futurs diguéssim, nuclis més importants de política ciutadana. Llavors, la meva pregunta és, vostè creu que accions tals com l'erradicació del terrorisme o evidentment, la cohesió social és molt més fàcil fer-la a nivell municipal, no? Però accions com la lluita contra el terrorisme o diguéssim, altres problemàtiques socials, vostè creu que s'haurien d'impulsar molt més des del municipi i no tant a nivell, diguéssim, autonòmic o general? Jo crec que ja tal com dius tu, ja, sí, a nivell del municipi quin avantatge tens? Tens la proximitat i el contacte, no? El que passa és que és molt important tenir tota la informació. Jo aquí jo també m'he queixat públicament i, escolta'm, que no pot ser és que juguem a dos lligues. Si jo haig de ser responsable de la cohesió social, de la millora de la convivència, la integració i de la pacificació i tot això, el que no puc fer és lluitar sense tenir la informació. No? I per tant, a mi m'ha sigut molt greu, com a alcalde i com a responsable, per tant, de la ciutadania, que al cap de dos mesos t'assabentis que l'imam de Ripoll era un confident o una persona amb nòmina, no?, del CNI, i que hagi vingut els responsables de la seguretat de l'Estat a Ripoll allà a fer els paravents, ai, que estem no sé què, que estem tan dolguts i acompanyar, i que aquesta informació no sigui transmesa. Jo penso que si hem de ser responsables d'una cosa, hem de ser-ho amb totes les conseqüències, però també amb totes les informacions. Per tant, jo el que no trobo bé, i he denunciat i ho denuncio, i per tant això no em tallo la llengua, és dir, escolta'm, el que no pot ser és que hi hagi uns cossos de seguretat que vinguin a una junta de seguretat que tinguin una informació que no la comparteixin. Perquè després no juguem a les mateixes condicions. No? També, per exemple, també he posat en evidència, per exemple, doncs, home, doncs com pot ser que un imam, que és una figura, al final és un contracte laboral, però que està acreditat amb una llista d'imams del Ministeri de no sé què, aquesta persona, per exemple, no se li exigeixi el mateix que amb un mestre, amb un professor de gimnàsia o amb un monitor d'activitats. És el tema dels antecedents penals, no? Perquè amb un imam que està en contacte els dissabtes del matí amb tot un conjunt de quitxalla que els hi fan llegir el Coran en tot el respecte, per què no té el mateix tracte que un monitor d'escola o que un professor de gimnàsia del servei de l'esport de l'Ajuntament? No? Per tant, això que no sóc l'únic que ho dic, això ja ho havien dit altres ajuntaments, jo penso que també hem de ser suficientment adults a l'Estat, i això són competències que evidentment no són municipals, són de les zones estatals, de posar les coses en el seu lloc, no? I per tant, jo penso que aquí, si hem de ser els alcaldes corresponsables, ho hem de fer-ho i hem de ser-ho amb la màxima informació. Per tant, el que jo no comparteixo és que hi hagi informació que no la tinguem, però que després la patim. Per tant, completament d'acord amb tu, el municipalisme pot acabar sent doncs, un empoderament, de fet, no?, de la participació social i de moltes polítiques, estem d'acord, però esclar, amb totes les eines. Amb eines, informació, i evidentment també les eines de finançament. Necessitem un major finançament per part del fons de protecció estatal o autonòmica, no?, per poder desenvolupar polítiques. Vale. Lambert, ara sí, vale. Bé, és una pregunta molt curta i molt senzilla. Simplement, has dit que la feina d'alcalde és una feina molt constant, molt de ser-hi el dia a dia, molt d'estar sempre disponible, de tenir moltíssimes coses present al cap. I us volia preguntar, com és compatible, com es pot compatibilitzar amb la feina d'alcalde amb les tasques de diputat al Parlament? Doncs bé, ja has de buscar fórmules per substituir-les. Ara el Parlament doncs, fa estar doncs, alguns dies aquí al Parlament i per tant vol dir molts cotxes amunt i avall. Jo molts dies doncs, a la tarda vespre torno a ser a Ripoll de cop, concentro les reunions doncs, amb horaris de tarda vespre i per l'altra banda hi ha també doncs, els companys, doncs, els tinents d'alcalde o regidores, doncs que en el moment que jo vaig acceptar el repte de ser diputat, com ho van proposar, evidentment anava acompanyat d'un compromís
hi haurà temes que us haureu de... us haureu d'implicar una miqueta més, no? Que és el tema, doncs, doncs, si un ciutadà vol hora el dimecres jo tinc ple al Parlament, o el rep un regidor o regidora, o s'espera al vespre o de la nit. Per tant, discussions en aquest sentit, no? De la compatibilitat de càrrecs. No? Jo crec que, és, bueno, que hi ha alguns límits, no? De, sobretot de tamanys de població, potser poblacions molt grans, molts més i molts més recursos, poblacions molt petites o infinitament petites, doncs potser l'alcalde acaba sent molt personalista respecte als serveis municipals, com deia abans, i llavors hi ha poblacions mitjanes, doncs, que, bueno, que intentem suplir-ho d'aquesta forma. Hi ha una part de raó, jo, dos dies com a mínim no hi soc a l'Ajuntament, no? Per tant, això s'ha succeït d'alguna forma, no? Evidentment, avui dia els telèfons solucionen moltíssimes coses, però la resta de companys del govern també. No? I d'altra banda, doncs, home, si aquests dos anys que ja ho he set hagués vist realment que hi havia molta incompatibilitat o que alguna cosa no sortia, segurament no hagués optat per tornar a estar al Parlament, perquè en primer lloc sóc alcalde. No? I el que passa que també penso que com a alcalde puc aportar també una visió en el Parlament, no? Quan el Parlament legislem o quan el Parlament discutim de temes, jo penso que la visió també, doncs, de la problemàtica, de la realitat, dels reptes, del futur d'una ciutat petita com Ripoll en el Pirineu, i també crec que aquest missatge també és bo que també estigui integrat amb les polítiques que fa el Parlament, no? I en aquest sentit també jo penso que també és bo en aquest sentit, no? Que una part dels parlamentaris també reflexin aquesta realitat dels municipis, no? I també hi ha alcaldes que són diputats al Congrés, no? I també estan 3 dies a Madrid, no? En aquest cas a Barcelona té l'avantatge que, escolta, jo quan pleguem a les 6 de la tarda o a les 7 de la tarda, en una hora i mitja torno a ser a Ripoll, i per tant fins a les 11 de la nit puc despatxar, puc atendre visites, puc anar a reunions, i per tant, bueno, es tracta d'això, de canviar alguns horaris i en alguns casos de dir, escolta, doncs, bueno, hi ha temes que possiblement no cal, si una farola no crema i la persona aquella demana hora per l'alcalde, doncs possiblement si parla amb el regidor d'urbanisme ja en té prou, no? I una mica també, això és el que hem canviat també una mica això, eh? Ripoll, com a ciutat petita o poble gran, encara hi ha molt personalisme, no? I si a la farola no crema, li vull anar dint a l'alcalde. No sé, tens el regidor de barris i el regidor, no sé, encara li volen anar dint a l'alcalde. Llavors això, certament hem hagut de relativitzar-ho una mica i també posar més en valor també la figura dels regidors i regidores, no? Que també és la seva feina, no? Llavors l'alcalde queda com el recurs, no? quan ha estat 3 vegades a dir que et canviï la farola i no te l'han canviada, poder sí que vinguis a veure l'alcalde, que fotrà un cop de puny i no sé què, no? Però, per tant, una mica també donar, jo penso que també és donar més valor a les regidories, eh? Perquè això passa molt, als pobles petits. No, l'alcalde, per què? Doncs perquè la neteja, no sé què. No cal dir-li a l'alcalde que neteja. Hi ha una persona que té la missió estricta del tema neteja, no? Per tant, donem-li valor també a les regidories. I això a vegades el poble petit tendeix molt a anar directe a l'alcalde per mil coses, que evidentment són importants, però que també has de posar en valor el regidor, si no, al final els regidors diuen, no sé, si ja fas tu totes les reunions o si ja arregles tu totes les paraules, no cal que hi sigui jo. No? Per tant, en aquest sentit també penso que ha de ser positiu per donar una mica per posar en valor la feina que ha de fer el regidor també, no? I que no tot ho arregli l'alcalde. No? Se sent? Sí. Ha comentat una miqueta sobretot la gestió que es va fer d'aquell dia dels atemptats i també una mica el missatge que es volia llançar, però m'agradaria si pogués explicar una miqueta com és la gestió ara, aquest dia a dia, després que hagin passat aquests mesos, d'aquestes famílies que al final, les famílies directes dels terroristes, que al final són víctimes, diguéssim, emocionals per partida doble, tant pels atemptats com pot ser d'una altra persona, com també perquè els seus fills o els seus familiars van ser qui va perpetrar aquest atemptat. No sé com ho gestioneu això des de l'Ajuntament? Una mica com la vida quotidiana d'aquestes persones, entenc, ara després dels atemptats.
Nosaltres, al principi, també va sortir a molts mitjans de premsa, vam oferir d'entrada un servei d'atenció psicosocial, no? O psicològic. No? Això alguns mitjans d'informació van dir, em recordo, un mitjà, l'alcalde independentista de Ripoll ofrece ayudas a las familias de los terroristas. Això va ser el titular d'un mitjà. No? Jo no vaig dir en cap cas això. Vaig dir, escolti'm, tothom que necessiti ajuda social, psicològica, tothom vol dir el veí del replà de sota, el veí de porta per porta, el company de l'equip de futbol o el company de classe. Evidentment també a les famílies afectades, que estic d'acord amb tu, que acaben sent víctimes de la situació. No? I per tant es va fer tot un inici de suport psicològic per superar el trauma. No? Un cop superat el trauma, com he dit abans, que específicament ajuda de totes les famílies, només n'hi havia una que requeria ajuda, però els tràmits que segueixen i el reglament que segueix, el vídeo que segueix, tant es fa si la família es diu Gómez com si es diu Mohamed. Per tant, això funciona exactament igual en aquest sentit. I també he dit abans que de les famílies implicades, les altres no tenien necessitats econòmiques en aquest sentit. No? Per tant, ara, com enfoquem? Enfoquem a intentar normalitzar. Per tant, sí que hi ha hagut una acció a nivell veïnal, no? Per exemple, escolta'm, això que deia abans, no? De vegades els veïns de la comunitat de veïns de l'Escala van haver de rebre doncs, una certa ajuda per normalitzar i per entomar la situació. No? Vam tenir també molta cura amb el tema escolar. Molt escolar perquè tenim algunes classes que hi tenim germans directes dels autors de l'atemptat. No? Per tant, també hi havia un temor de dir, home, com normalitzarem el fet doncs, que un nen de 3 anys o un nen de 6 anys o un nen de 9 anys, el seu germà ha estat el causant d'aquesta tragèdia. No? Doncs mira, doncs també hem fet una estratègia a nivell escolar, no? Intentant, també que he dit abans, moltes coses que no transcendeixin més del que faci falta, no? Perquè és una feina molt interna. No? I, per exemple, el que vam fer totes les classes, cada escola, van avançar la primera reunió de pares, en vez de fer-la amb el curs començat, es va fer 4 dies abans del curs, justament per mirar quines inquietuds, quins temors, quines podien sortir. I, anecdòticament, va assistir menys gent de l'habitual en una reunió de pares. Conclusió i constatació, aquest fet no li donaven una rellevància excepcional ni més importància al fet que el seu fill estigués a la classe al costat del germà d'aquests. No? Per tant, això et parlo de 15 dies després o 20 dies després del setembre. No? Per tant, en aquest sentit, crec que hem set capaços, no? La societat, sobretot la societat. No? Al final, jo el que intento és fer una mica de transmissor, però qui té el mèrit és la societat, que han sigut capaços de continuar anant a comprar a la botiga, de continuar anant a la classe, a l'escola, al futbol, sense cap mena de estigmatització, ni victimisme, ni assenyalament. No? Penso que això és el més important. Hi ha hagut famílies que han passat malament, alguna, per exemple, alguna família concreta, la persona que era el que va deixar els calés del locutori per poder llogar els cotxes, doncs, que ho van deixar anar, de fet, perquè no, van demostrar que no tenia implicació, doncs li van bloquejar els comptes econòmics durant 3 mesos. I doncs, aquesta família els van bloquejar els comptes, no podien pagar ni la llum ni l'aigua, per tant, aquí, doncs, evidentment, es va estar alerta, però també va fer falta intervenir perquè la pròpia xarxa familiar i d'allò van superar aquesta circumstància. No? Una persona que el jutge el deixa anar sense implicació, en canvi, el bloqueig econòmic va durar doncs, 2 mesos, 2 mesos i mig, no? una causa d'aquesta situació. No? També tinc una altra anècdota, que si vosaltres us explico, que ja l'he explicat també alguna vegada. Vam fer un partit solidari amb el Girona, que es van oferir el Girona a primera divisió, venir a Ripoll, un partit solidari a favor de les víctimes, no? a favor de la societat. No? I justament el que pensàvem ja era dir això, no? L'esport és una eina d'integració. No? De fet, quan tu, l'equip del Barça, ningú planteja quina religió professa els membres de l'equip del Barça, no? O del Madrid, o del Bilbao, no? És que ningú diu, aquell és turc, o aquell és del Senegal, o aquell és... que ningú li té cap reticència, no? I escolta, doncs l'esport, el bàsquet, el futbol, el hockey, són elements essencials d'integració humana, no? D'integració i de normalitzar les relacions amb un món que cada vegada és més cosmopolita, no? I doncs arrel d'aquest partit del Girona, que es van recaptar uns 12.000 euros, em va trucar una mare, dia a la nit, sé què, és que jo no estic d'acord amb això, perquè ara, guaita, el Girona aquí, ara encara els donem més calés amb aquests.
amb aquests de fora. Dic, de fora de on? Oh, de fora. Dic, de fora de on? De Xina, de Rússia, de Toledo, de Galícia, de on, de fora? Oh, els de fora, els moros. No sé què. Dic, bueno, però quan el teu nen juga a futbol, dic que ho mira, si el seu company és siri o és rus o és xinú. No fotis. Dic, li mira la religió amb el teu company de futbol? Ah, no, no, però esclar, no sé què, ara més ajudes, no sé què. Dic, bueno, però esclar, què fem? Fem dos equips de futbol, els de casa i els de fora? Els de fora segons quins. Aquest rotllo, una mica d'això, no? I bé, va penjar el telèfon enfadada, no sé què, no sé quantos. L'any demà, torna a trucar, diu, tu, diu, em retracto les paraules. Diu, perquè ahir vespre, diu, el meu nen, diu, puc portar a casa a sopar el meu amic? Sí, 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 es va venir Mustafà a sopar a casa seva. Entens? I li va fer pollastre. Vale? I van dormir junts. I aquella mare diu, tu, retracto, tu. No... I això penso que és la... Això és molt viral, no? Molt moment, hòstia, no sé què, però la realitat ens dona una altra realitat, no? Que és la que, és la que tu, el nen, la nena, entomen com a normal, no? I aquest missatge és el que hem hagut de transcendir, no? I missatges com aquest, no dic pas que no n'hi ha hagut, no? I sentiments. Però com que no són correctes, la gent no els aflora. I alguns se'ls han hagut d'empassar amb patates. Perquè hi ha un altre element que jo vaig posar sobre la taula i que he fet callar també molta gent. Amb això dels de fora. Ripoll, em vaig entretenir a analitzar el cens i fa 20 anys... I quasi... Any 2017, el cens, 30.000 nascuts a Ripoll i quasi 8.000 nascuts de fora. N'hi ha més de fora que de Ripoll. Més discurs, per tant, estrenes... Completament. Qui és el de fora? Tu? Hem de mirar si ets de fora, ets de casa, que portem una creu vermella. Hòstia, això no s'aguanta per allò, no? Per tu, que el teu nen està amb un Erasmus en un segon, és de fora. Ah, esclar, no? Quan nosaltres expliques això del de fora i el de casa cau completament, I això he hagut de fer molta feina també, jo i els serveis socials i les persones que estem allà, treballant això, però això no es treballa amb un titular de premsa. Es treballa en una reunió de veïns, es treballa en la lluita de futbol, es treballa a l'AMPA de l'escola, i sortosament això s'ha apaivaguat de cop. Ara ja, vas a qualsevol... Si és com el dia 20 d'agost, 22 d'agost, anaves a fer un cafè i un bar i m'havia sentit coses dures, quan vas donant arguments d'aquests, ara la gent diu, escolta, jo com a gent potser no tenia tanta raó com em pensava, Que ha fet molt bé això, per fer, I allà al bar al costat tens un tio de Rússia, un tio de Xina, que està fent el servei al teu costat, És de fora. De fora de vot. Si n'hi ha 8.000 de fora, no sé què, no? I jo penso que aquest és un argument clau, no?, per entendre el que possiblement a l'àrea metropolitana tothom té convingut, que la zona és gent de mig món, en pobles petits, i a Ripoll ens va ple, estic fet que hi hagi gent que no siguin de Ripoll, en una societat que si vols tu encara hi ha el que té un nom de Ripoll o el que no té un nom de Ripoll, no cal que diguis Mohamed, que em dic García, però escolta'm, això, hi ha alguns llocs que encara passa una mica, tu ets de Ripoll, tu ets de Ripoll, escolta'm, tu tampoc ho ets de Ripoll, que només en quedem 4.000 nascuts de Ripoll, més dels 11.000, no? Per tant, això és una mentalitat segurament molt estreta i molt, doncs, encara de fa molts anys enrere, no? La manera s'ha de casar amb un nen de... Àrtida, amb un creuer... La terra, tu, no fotem, i són de fora, doncs el viceversa, no? També tenim un rus, un xino i un no sé què, i per tant, penso que això, potser la societat encara no estava madura per acceptar això, però a Ripoll t'asseguro que hem fet tots plegats un màster d'això, no? De la globalitat del món en aquest sentit, no? I després pots fer més discurs. Escolti, així és la botifarra
Ripoll, no ens ho va comprar a Xina, perquè clar, com que és de fora, no? Oh, les paletes Birba fabricades a Camprodon no les podem vendre al Marroc, perquè són de fora. Ja no fotem, no? I excusa. Agraï moltíssim la sinceritat d'en Jordi Monell. De fet, hi ha hagut una pregunta al principi de tota la sessió que venia a qüestionar o a preguntar-li quines qualitats havia de tenir la persona que es converteix en alcalde d'un municipi. I en aquesta darrera resposta jo crec que en Jordi Monell ens ha dit exactament quin és el perfil de qui ha de ser un alcalde. Us esperem, vaja, perquè això es anirà repetint de manera quinzenal. Per tant, crec que és un dimarts 30, a la mateixa hora, a les 11 que hem començat avui, amb aquest horari entre 11 i 1. Avui som menys 10 quan acabem aquest acte. Gràcies per la vostra participació activa amb aquestes preguntes que tindran, diguem-ne, continuïtat en la pròxima trobada amb un altre dels alcaldes. I, per cert, si us interessa el tema, alcaldes.eu, ho teniu en la pàgina d'internet i, per tant, podeu tenir un background de molts dels alcaldes que hem entrevistat al llarg d'aquests anys. Gràcies. Fins la pròxima. Adéu.